la tele he de ballar, quan encendre la ràdio he de cantar. Del matí per la vesprada tot el dia assajant, fins que no ho aconseguís, que no he de parar. Mon pare i ma mare diuen que no pot ser, se'm riuen en la cara quan ho intento fer. Què volem fer? Nosaltres volem gravar un disc perquè portem molt de temps junts tocant i creiem que el nostre material ja està prou preparat, no? com per eixir en un disc i servir-nos de promoció per al concert, que és el que nosaltres volem, de lo que nosaltres volem treballar, de lo que nosaltres volem fer realment en el grup. Sí, és el que pensem que en el que podem fer gaudir més a la gent és en el concert, perquè si vols que estiguin les cançons, el bonic sempre és anar i veure el directe i que el directe sigui un directe xulo i que t'ho passes bé en el grup que t'agrada. Volem gravar un disc. Bé, en aquest bel camí el grup volia, sobretot, oferir unes recompenses en les quals poguera patrocinar-se i a més oferir-vos unes recompenses en les quals no vos sentiu defraudats. Inclús des dels 5 euros, que és la mínima, podreu tindre el disc en edició digital, agraïments en les xarxes socials i, a més, hem afegit les cançons en acústic que no hi seran al disc. També tindrem la samarreta, tindrem vàries, també podem oferir unes recompenses que són un poc especials, com pugui ser un esmorzar. Visites guiades per el Xati a Rodalies, assistir a un assaig amb el grup, inclús classes d'instruments especialitzats com pot ser de piano i de guitarra. A més, hi ha una recompensa en la qual podreu participar al videoclip. També tenim una sorpresa, que és, una sorpresa, una recompensa que és una sorpresa, que és la caixa sorpresa. Exacte. Ningú sap el que hi ha aquí. Bé, i també podrem oferir-vos les recompenses uns concerts en directe, tant en acústic com en elèctric. A més, també serà un sopar per a 5 persones i... Si són més, s'arregla. S'arregla, no? I menjarem bé. Menjarem molt bé, sí. Mínim torrar. Barbaritats és un grup que comença primer en 3 persones i són Carles, Ramon i Francesc, així present. I bé, a partir d'ahir comencem a fer unes versionetes, després entre jo com a baixista, al cap d'un poc de temps entra Àngels com a cantant i bé, després al final, fa la coseta d'un any, va entrar el nostre amic Salva, que ja es va salvar les tecles i ja va ser... A partir d'ahir el grup ha sigut una altra cosa. Som un grup que mesclem estils perquè cada un és de son pare i de sa mare i busquem sobretot mesclar els estils i fer coses més originals i més fresquetes. Per suposat, són tots bons músics, sobretot els de nosaltres que estan a nivell professional ja i que es dediquen a això. A banda de músics també hem fet altres coses, sobretot per el tema del teatre. Vam estar ajudant a una companyia que es diu Teatre de l'Abast en el seu moment a fer una obra que es diu Agore i fa poquet vam col·laborar amb ells en un espectacle, una gala de clausura del Festival Escènia de Follos que van tocar, vam actuar i tal, i ens hem fet el local nosaltres. És a dir, som obrers, som músics, som teatreros, som moltes coses. I ara Francesc vos comentarà també unes altres vessants que tenim en el grup, com vulguis, xicó. Animeu-vos a col·laborar en este projecte nostre i res, es vegem als escenaris. Esperem que vos resulti atractiu aquest projecte i sobretot agrair-vos ja davant la vostra ajuda perquè estant el pati com està, les coses que millor deixo són les que fem entre tots i entre totes, així que este projecte està pensat per això i esperem que vos agradi i que seguim endavant. I a més les recompenses tenen molta part de nosaltres també, perquè són coses com ensenyar-nos xàtiva, que és la ciutat en la que... La millor ciutat del món. Pràcticament tots tinguem alguna cosa a veure. Una gran varietat de recompenses. Sí, i totes són atractives, vull dir que segur que trobareu alguna cosa en la que vos farà boleta i que vos farà... Interessant. Si ho penseu, 5 euros són un cubata. Un dissabte de nit, tio. Exacte. Un cubata, 5
xulota. Esteu fent cultura, esteu ajudant a que un projecte es mogui. No m'importa el que digueu, sols em falta arribar a aprendre el moviment dels peus. Oh, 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 per favor, deixa'm en pau, vull ser molt més viu quan dic